Ens trobem a la ciutat esportiva de Vinaròs, on el Vinaròs Club de Futbol i el Club Deportiu l'Alcora van a jugar el quint partit d'esta temporada de la regional preferent. En estos moments acaba de començar el partit i anem a passar les alineacions. Per part del Vinaròs juga Sergio a la porteria, González, Rafa, Hugo, Sergi José, Espinosa, Forés, Figueres, Víctor, Alexandre i Xavi Esteller. Al banquillo estan Bueno, Rubén, Guindi i García. Per part del Club Deportiu Alcora, Basevi Prats, Edi, Jorge, Víctor, Javi, Àlex, Bartol, Vicente Pastor, Cristian, Miguel, Quique i al banquillo Alberto, Andrés i Kiko. Esta sexta jornada els dos equips sortiran, suposo, bastant pressionats perquè han tingut un principi de temporada una mica bastant irregular. El Vinaròs en aquests moments se troba en 6 punts, classificat en la 12ª posició, i l'Alcora encara ho té una miqueta pitjor. En té només 2 punts i encara no ha aconseguit guanyar un partit de lo que portem de temporada. Els dos equips suposo que avui intentaran canviar la ratxa i intentaran que esta temporada sigui millor tant per un com per l'altre. I ara li passo el micro al meu company perquè vagi fent algun comentari de lo que és el partit. Bé, bona tarda. Aquí estem per transmetre una mica el que són les incidències del partit. Intentarem dur a terme la nostra tasca, que a vostè els aplegui tant la fitxa tècnica com les incidències del partit. En això no volem dir que els imposarem un criteri, sinó donar el nostre punt de vista i després vostès a través de casa seva podran emitir un juí i nosaltres el que farem és informar-los el millor possible. Sí que volem que guanyi el Vinaròs, però també han de ser justos i informar-los i dir-los el que passa. Bé, ara portem 2 minuts i mig de joc. L'equip contrari ha fet una falta als 58 segons. Està atacant l'Alcora i ha tallat ara Rafa. El baló pensaven que era córner, però ha tocat el baló en última instància el delanter de l'Alcora i surt la pilota per la línia de fons. Bé, com a dit antes el meu company, la veritat és que el Vinaròs va començar en 2 partits guanyant i després n'hi ha hagut 3, per diverses qüestions, 3 derrotes. Ens trobem només en 6 punts i en la 12ª posició i l'Alcora encara està més malament que nosaltres, però això no vol dir res. Esperem que el Vinaròs torni pel camí que va començar i ha s'aprovi una falta que havien fet a Hugo Espinosa dins del camp de l'Alcora. La saca en curt, el defensa estava massa a prop, ha sacat Espinosa i això li ha costat una targeta. A veure si amb el dorsal s'ha ficat davant, això que a vegades els jugadors se'n passen de gestos, s'ha ficat davant. El delanter també ha de ser una miqueta intel·ligent i si ell intenta voler tallar la jugada, doncs el delanter és una miqueta habilidós, sacar i provocar la targeta com així ha sigut. Saca Hugo. En última instància la defensa surt al contracop, l'Alcora.
segueix el Cora atacant, però la pilota surt per la línia de banda. Adéu, que no està. Adéu, està al camp. Adéu. Seguit el Cora dominant la situació, porta la pilota al Redor i para el portero del Vinaròs, un centre xut que sense cap dificultat ha parat Sergio per a Sergio Espinosa, despeja el lateral esquerre, torna a agafar Espinosa i la passa és un germà Hugo està mirant, passa a la banda esquerra, centro, ha plegat, pels pèls no ha plegat Sergi al remat, que has pogut ser una clara ocasió de gol. El balón és forçat pel lateral i González despeja la pilota fora de la línia de banda. Sacarà l'Alcora. Centro, despeja Tornasso que bé, despeja Carlos, Òscar González, segueix el lateral, corner. El jugador de la Cora ha provocat un corner que ha cedit el número 15 del Vinaròs, Víctor. Bé, s'agrada el corner el número 6, Bartoll, a la dreta del portero del Vinaròs, Sergio. I para el portero Sergio sense cap dificultat. Sobre Espinosa. Espinosa a Massip la torna el portero i comença de la jugada altra vegada de nou Rafa. Ai, és falta. Bueno, portem 7 minuts, quasi que 8, i l'Alcora ja ha fet 3 faltes. Esta última li l'han fet a Fores. Saca en curt Rafa sobre Víctor Massip. Intenta profunditzar però sense treure cap problema. L'agafa Hugo la passa i creiem que hi ha hagut falta al borde de l'àrea, que possiblement l'àrbit se l'ha tragat perquè aquella ha tocat el braç del nostre jugador d'Esteller, que l'àrbit no ha pitat. I ara el 14 Edi força corner. Però és que està una miqueta la situació, però també ha plegat, no en perill però amb certa facilitat. Ara serà Hugo qui traurà el córner. Saca el córner, remata al mateix bord de l'àrea menuda, pràcticament dins, i l'ha enviat per dalt del travesser.
Sacarà el portero Basevi en l'esquerra. El balón passa del centre del camp. Ha sigut Espinosa que l'ha rechaçat, però el balón la tronta despega Masip i Forés no ha pogut controlar la pilota, però el balón surt per la línia de banda i serà pilota pel Vinaròs. Sacarà Òscar González. Òscar González busca Sergi. Sergi intenta anar-se'n, no pot, la defensa s'anticipa, però tira el balón fora de banda. Saca el Vinaròs ràpidament, té la pilota Hugo, intenta entrar, la passa a González, que centra, i ara el portero ha estat... Bum! Después de una indecisión del portero ha quedado el balón mort als peus de Forés i quasi que al punt de penal ha tirat la pilota fora quan tenia una ocasió immillorable per inaugurar el marcador. La veritat és que ha sigut una ocasió clara de gol. Possiblement no s'esperava la jugada, però ha sigut una ocasió clara. Bé, el portero s'ha quedat, però no ha plegat a la línia de mitjos. Ara són el Cora qui centre. Talla Òscar i l'àrbit ha interpretat que ha obstruït el defensor del Vinaròs i ha pitat falta contra l'Alcora a la línia de mitjos del Vinaròs. Posarà en joc la pilota Rafa passa sobre Ernesto mira, le passa sobre Òscar busca l'Àlex Forés intenta combinar en Hugo, però no ha pogut. Balón serà per l'Alcora, que sacarà del lateral, ha pegat a la banda de tribuna. Bé, ha sacat el lateral número 2 Javier, ha sacat malament, un fau que diríem, i la pilota torna a les mans del Vinaròs, o sigui, en poder del Vinaròs. Sacarà González, buscant a Forés. Forés intenta controlar. Ha sigut obstaculitzat, però creiem que no hi ha hagut cap incidència. El balón és pel portero de l'Alcora. Sacarà amb tota tranquil·litat perquè ningú l'està pressionant. Saca el portero. Ernesto davant de dos contraris la despeja, el balón va en busca de Hugo en Alexandre Hugo, toca Sergi, Espinosa a la banda, centra, llàstima que han perdut una gran ocasió, però té el balón encara Forés, Àlex, en Hugo i després en defensa i el balón se va fora. Ha tingut una altra ocasió el Vinaròs, però no ha pogut controlar el balón dins de l'àrea, quan has pogut ser molt de perill. Fora de banda a favor del Vinaròs, molt a prop, un au, però molt a prop de la línia de fons. Sacat González, ha rematat Hugo en l'esquerra buscant de rosca, però un defensa l'ha treta. És Ernesto qui buscava a la banda esquerra Alexandre, no ha pogut combinar, balón se va fora i sacarà el Vinaròs. Sergi baixa a apoyar, balón se perd, intenta Hugo atrevegar la pilota, intentant buscar el desequilibri, balón per la banda esquerra, ahí està Alexandre, que entra per la línia de fons, i el balón creiem, sí, creiem d'aquí ho han pogut veure més clar, però hem vist com la línia ha aixecat la bandera i el balón, quan ell ha centrat, s'havia perdut per la línia de fons. Serà pilota per l'Alcora. Ernesto busca Hugo contra la pilota, retrassa al camp del Vinaròs amb Masip,
perdó, comença a jugar al portero a Rafa, comença a jugar el Vinaròs de detrás, de nou, no s'ha entès, buscava Rafa un balón en profunditat, la veritat no sé si havia anat per Sergi o per Hugo, entre un i l'altre no han anat a buscar-la i el balón s'ha perdut per la línia de fons. La veritat és que el Vinaròs demostra ser més equipo, ha tingut algunes ocasions, però no sé si és per la falta de confiança, per lo que sigui no ha pogut materialitzar les jugades. L'Alcora, doncs no ho sé, si realment la penúltima plaça que ocupa correspon, però sí que ha plegat en facilitat, però tampoc de perill on ha creat. A Vinaròs hi falta una miqueta, quan té les jugades que ja n'ha tingut 2 o 3, és buscar sempre la millor opció i rematar bé. Pràcticament el portero tampoc ha tingut cap faena, no ha parat cap pilota. Busca Hugo, Perales, que interna per la banda, centra, no ha plegat, ara Espinosa que pot rematar i s'ha encantat quan tenia un xut fàcil dins de l'àrea. Havia centrat a les per la línia de fondo buscant, ha trobat a Espinosa, però no ha xutat de primeres i això ha fet que quan en segona jugava a xutar ha tingut la defensa damunt. Ara l'Alcora buscava un baló a l'espai dret, però entre els companys no s'han entès molt. La veritat és que ara no s'han entès, el línia assenyala córner, l'àrbit pareixia que pitava a favor del Vinaròs i la veritat és que no s'entenen, no ho comprenem, hi ha una confusió, el línia s'ha quedat al banderín de córner, assenyalant córner però clar, i l'àrbit de primera instància havia assenyalat fora de la línia de meta i al final sempre mana l'àrbit. Millor pel Vinaròs, no? Però bueno, això nosaltres contem el que ha passat. Balón per a Hugo en profunditat per Sergi, intenta anar-se'n, i surt la defensa, està aguantant, intentava anar-se'n i ha provocat córner. A vegades són jugades curioses, la línia estava molt a prop, però ha sigut l'àrbit que també ha pitat i al final ha valgut la decisió de l'àrbit. Sacarà el córner Hugo Espinosa. Saca a mig de la porteria pràcticament, però ha despejar la defensa i serà el mateix Hugo qui sacarà el fora de banda, buscant que es desmarqui algú. La veritat és que no es mereix a ningú aquí i el més normal, la veritat és que saca un lateral, Lau, que no el saca ell. I ara va Òscar González a sacar el fora de banda. Òscar busca a Sergi, s'anticipa la defensa i ha provocat fora de banda. El Vinaròs s'ha arrimat una miqueta més a lo que és la línia de fons. Sacarà Lau, Òscar González vol una plegue, no va buscar ningú la pilota, encara l'ha tocat per atrás Sergi, però ha despejar la defensa. Ara és Masip qui despeja i és Esteller. El balón torna a Espinosa. Sergi, en companyia de dos defenses, s'ha encantat una mica, és Ernesto que s'endú la pilota, obri el balón a l'esquerra per a Hugo, Hugo aguanta la pilota, torna a Ernesto a Hugo, però ha volgut fer-la jugar i ha perdut la pilota. És l'Alcora qui busca el contraatac, 4 contra 3, però no s'han entès i el balón surt per la línia de fons a la dreta del porter del Vinaròs. Falta possiblement al Vinaròs, li falta una miqueta més d'intensitat i precisió en les jugades, perquè sí que domina la situació, ja plegue inclús hasta dins d'àrea menuda, però els últims metres és quan s'ha de ficar la piloteta dins, i això és el més difícil. Espinosa busca la banda esquerra, Alexandre, balón per Ernesto, Alexandre,
i és el lateral esquerre del Vinaròs, que cedeix balon per atrás al portero, torna a començar de nou, Rafa, a Hugo, que de tacó l'ha passat a Forés, a Òscar, Òscar centre, aplega Sergi, ui, molt justet, en el portero ha tingut una ocasió immillorable, dins de l'àrea, a l'altura del punt de penal, una mica escorat a la dreta, han xocat i el portero s'està queixant, el balon ha sortit a córner. La veritat és que pensem que no ha sigut un xoc fortuït. Lo delanter ha rematat i el portero ha salvat la situació i pensem que no hi ha hagut contacte, sí que hi ha hagut contacte, però no hi ha hagut cap mala intenció per part de ningú. Possiblement només sigui el cop. Surt el massatgista de l'equip de l'Alcora. Bueno, suposem que no serà res perquè veuen de l'aigua mixta milagrosa que diuen i ja li ha passat tot. Estem aplegant als 21 minuts de la primera part. Saca Hugo, balon no plegat Sergi, ha anat fora de l'àrea i Forés ha rematat per dalt del travesser. Tornem a insistir que el Vinaròs malament no està jugant, però li falta possiblement una miqueta més d'intensitat i buscar les jugades claves i acertar. Des del Cora, qui ha buscat des de lateral dret un passe molt llarg, canviant de joc, però el balon s'ha perdut per la línia de banda. A un saque Òscar, buscant a Hugo, s'anticipa el lateral, Ernesto lluita en la pilota i l'àrbit pita falta contra el Vinaròs. Bé, comptabilitzem hasta ara, si no ens hem equivocat, 3 faltes de l'Alcora per una del Vinaròs. Serà lateral Javier, qui sacarà des de la línia mitjos, però pegat a la banda de tribuna, buscant l'àrea de pilota, ha rematat, en dins dificultats, però ha rematat el davanter de l'Alcora i la pilota ha sortit per damunt del travesser. Sacarà, el 21 jugador Pastor Rassut, qui ha rematat, una mica mig d'esquena a la porteria, però sense perill. Però tampoc es poden fiar, aquestes jugades a vegades van per dins i el portero igual no pot aplegar a la pilota. Jugant Rafa per atràs, en curt, Massip busca un canvi d'orientació llarg a l'extrem Alexandre, ha intentat combinar en Sergi, però s'anticipa la defensa contrària. I balon surt per la línia de fons, a la línia de mitjos, pràcticament al centre del camp. I sacarà el Vinaròs. Com diem abans, el Vinaròs no juga malament, però possiblement a la millor s'està recreant massa, els minuts van passant i a la millor igual se perden minuts que després te fan falta. També no ha jugat ara, que la línia ha repitat per una banda i per l'altra. Ha centrat el Vinaròs, Hugo i el defensa l'ha enviat a córner. Córner a la dreta del portero. Hasta ara pràcticament tots els córners havien sigut de la banda de tribuna i ara és a la banda de lateral. Sacarà el córner Hugo Espinosa. Ha intentat rematar Sergi, però ha sigut la defensa qui ni el cap tampoc l'ha tret en l'esquena i ha provocat una altra jugada de córner. Estem veient que l'Alcora, com fan altres equips, que això segons que l'entrenador té una forma de defensar, pràcticament defensen en zona, davant d'Espinosa que està allí, estan pràcticament tots els defenses. Ara, ui! Quina llàstima
No ha sigut ni gol de milagre, jo no comprenc com aquesta pilota no entra, possiblement ha anat al segon pal Rafa i Sergi ha rematat pràcticament a 1 metre de la línia de meta i no sabem ni com no ha entrat tampoc la pilota, l'ha tocat i al final falta una miqueta de precisió, com han dit abans. El Vinaròs ha tingut ocasions i està a punt de robar la pilota el Vinaròs. Sergi, Àlex, Espinosa no plegue, Sergi a través Ernesto buscant a buscant a Espinosa, que no s'anticipa el portero. Balón llarg, ara intentava combinar l'Alcora però no. Òscar en la pilota, luchant en el delanter, toca en última instància el jugador de l'Alcora, encara que es queixa, però el balón ha tocat en última instància en ell i és balón de banda pel Vinaròs. La veritat és que Òscar li diu que retrase, no sap a qui sacar a Òscar perquè els seus companys no es mereixen i entonces està marcat i no sap a qui passa la pilota. Intentava jugar ara Forés i el defensa ha provocat un altre out. La veritat és que per la banda de tribuna el Vinaròs entra molt per la banda dreta. Ara Hugo, Forés, centre i Espinosa no puc controlar quan estava quasi que dins d'ara menuda. El Vinaròs està molt penetrant per la banda dreta en moltes ocasions, però no acaba de... Ara és l'Alcora que s'irix el baló fora perquè Alexandre se queixava i deportivament l'Alcora ha tirat el baló fora. Ara és Hugo qui torna la pilota a l'Alcora. Dona-li al portero de l'Alcora. Comença a jugar l'Alcora, línia de mitjos, el capità. Número 6, balón en profunditat, creiem que estaven fora de joc, el que passa, possiblement el número 10 estaven fora de joc, el que passa que estava a punt l'Olinier d'aixecar la bandera, però com no li ha plegat, l'àrbit no aixeca la bandera, per això a vegades crea dubtes i possiblement seria millor, creiem nosaltres, que quan hi ha un fora de joc, perquè si la plega o no li aplega i poi en segones jugar és pite o no pite, és millor pitar-lo, però en aquest cas creiem que la línia ha acertat. Ara Hugo qui busca la jugada personal, entra dins l'àrea, està mirant, aquí passa la pilota, canvia, la toca Sergi, sobre Àlex, i torna, per favor, sí que l'àrbit, l'Olinier ha assenyalat fora de joc, però han fet una bona combinació dins l'àrea menuda i ha xutat i el balón s'ha anat al poste, aunque la jugada estava anul·lat perquè l'Olinier ha aixecat la bandera. Encara que sigui per poquet, nosaltres aquí no podem veure i mos fiem de lo que digui el Linier, però és el que estàvem comentant abans. Encara que la jugada ha sigut vàlida, rematant de tan a prop, doncs, els postes sí que juguen a vegades, no? O quasi sempre juguen. Formen part de la història del futbol, que a vegades s'ha negat a equipos poder guanyar coses importants, no? Però és que el Vinaròs no acaba d'atinar en l'últim moment. Possiblement fa mèrits per tindre algun gol al seu favor. És Ernesto qui juga, ha intentat mirar i el dorsal número 10 li ha pres la pilota, s'ha internat, l'àrbitre diu si seguir la jugada, i el número 5 ha xutat de fora l'àrea Àlex i ha marcat el primer gol al minut 28 de la primera part. Una pilota que s'ha perdut aquí a la línia de mitjos, que aparentment no portava perill i el jugador número 5 de l'Alcora, Àlex, ha xutat de fora l'àrea molt ajustat, el balón ras, ha entrat pel palo del dret del portero i ha entrat molt angulat i gol. És el que estem dient, 29 minuts de la primera part, Vinaròs 0, Alcora 1. Pràcticament, com havien comentat, no havien fet res de l'altre món, sí que s'havien remat però sense crear perill. I xuten un balón de fora a l'àrea, i això és el futbol, i el Vinaròs ha xutat inclús dins l'àrea menuda i no ha pogut marcar. Esperem
que el Vinaròs seguisca, que este gol no li pesi, ara perd una indecisió a la pilota al Vinaròs, que no es fiqui nerviós, perquè si seguissin jugant igual penso que pot canviar, però ara és l'Alcora que s'ha envalentonat i ha estat a punt altra vegada de crear més perill. El Vinaròs, des que ens ha marcat el gol, fa 1 minut i mig, s'ha perdut 3 pilotes i pareix que hi hagi un cert nerviosisme, a més dels jugadors, també la gent del públic, que és el que passa quan els resultats a vegades no acompanyen, quan se vol jugar i ja la veiem d'una altra manera o el pessimisme igual s'apodera, igual dels jugadors que del públic. El pitjor que li pot passar al Vinaròs, que es fiqui nerviós, que perguen la compostura, que hi haguen faltes, que protesten l'àrbit i a vegades, moltes vegades, això he d'oblidar-ho perquè si es protesta se perden forces per un altre costat. És Ernesto i tira en profunditat buscant a Òscar, no li ha plegat i el defensa ha deixat que sortigués el baló per la línia de fons. El portero, com és molt normal, de l'Alcora, va buscar la pilota i tampoc porta cap pressa. Apregarem al minut 31, s'encurra el portero, el número 2 Javier, este balón llarg, buscant a Cristian, ara és Forés, de tacó Sergi per Ernesto, Ernesto canvia el joc a la dreta, a Hugo demana mans però no, l'àrbit no pite, segueix Hugo, intenta anar-se'n, busca la banda dreta, 2 més, molt difícil, Hugo ha volgut jugar, pràcticament tenia 3 o 4 jugadors, no n'ha entrat, ni tenia 2, per pràcticament 2 més per si a cas, i pràcticament era molt difícil. Penal. Però la veritat és que sí que l'ha tocat, l'àrbit estava molt a prop, penal a favor del Vinaròs. És una jugada que el jugador del Vinaròs, crec que ha sigut Alexandre, sortia, estava de cul a porteria, el baló controlat i el defensa l'ha tocat una miqueta. Només ha protestat el jugador d'ells, els altres han protestat, l'àrbit ho tenia molt clar, la veritat és que no ho sabem. I Hugo intentarà al minut 32 i 15 segons empat el partit. Està situat al punt de penal, els jugadors surten fora de l'àrea, el portero està merejant-se, a veure què passa, saque Hugo i el portero l'ha parat. Ha agafat el rechace Sergi, pràcticament des de l'àrea menuda i ha xutat, a més de Fruixet, molt malament. Perquè inclús fallant el penal perquè no l'ha tirat bé, l'ha tirat quasi que a mitja altura i entre el que seria al mig de la porteria i el palo, assequible pel portero, després el delanter no ha anat viu perquè era Puig un gol fàcil. Saca el córner el Vinaròs i l'àrbit ha pitat. Possiblement hagi pitat fora de meta quan ha sacat el córner que el baló ha sortit per la línia de fons. És el que comentàvem abans, en pràcticament 2 segons el Vinaròs ha tingut 2 ocasions més clares de gol. El penal que Hugo no li ha sortit bé, però després era Sergi qui lliure de marca ha pogut rematar i fer el gol, bueno, claret. Però per lo que sigui el Vinaròs no està gens acertat ni està precís en els remats. La veritat és que no sé tal com està el partit ara, possiblement, no sé si direm pel Vinaròs, sí que és veritat que falten encara 12 o 13 minuts, més si pot añadir un minut o a la millor no. Ara ha pitat falta d'una planxa, número 15, número 16 el Vinaròs, Alexandre, la pilota és per l'Alcora. Com dèiem abans, que el millor que li podria passar al Vinaròs és que no es fiqués nerviós, sí que falten encara 11 minuts, però possiblement encara falten minuts per poder empatar el partit, però el que no pot fer el Vinaròs és vindre-se'n avall, perquè pensem que encara falta molt de partit, i el Vinaròs, només que 6 que juguen igual, doncs pensem que pot millorar. Ara hi ha hagut una entrada
al centre del camp, al semicírcul central d'Hugo, i l'àrbit li ha ensenyat la targeta. Bé, targeta per Hugo, minut ja 35 de la primera part. Saca l'Alcora, balón a la banda esquerra, obrint el camp. El balón s'està jugant a la línia mitja del Vinaròs. I ara pita falta. Ha sigut una mica desplaçat tot lateral esquerre. El número 2, Javier. Pita falta, la saca ben curt. L'àrbit ordena que tornen a sacar la pilota, que el balón no estava en moviment. Considera que s'ha de sacar altra vegada. Serà el capità de l'equip, Bartoll, qui sacarà, buscant el balón a l'olla, com diríem. Pràcticament allí no hi ha ningú. Era pilota pel portero, però encara despejado el Vinaròs. Pilota Hugo. Ells han entrat una miqueta fortet, l'àrbit no ha pitat res. 3 jugadors de defensa del Vinaròs contra 1, però este que aguanta la pilota surt fora de l'àrea i pràcticament en 2 jugadors contra 4 o 5 no ha creat perill, però ha faltat poquet per tornar a tindre un embòlic, un ensurt. Ara és el número 11, Vaquero, qui no va a contemplacions, i ha despegat la pilota, el balón la torna a tindre el Vinaròs, Massip avançant per l'esquerra, balón llarg, buscant Alexandre, però és el 14 que s'anticipa i tira la pilota fora de la línia de banda. Sega el Vinaròs, Espinosa no pot controlar, despeja la defensa, Massip, controla el balón, recateja, balón per atrás al portero. Massip s'ha desfet el delanter de l'Alcora i ara és qui puja la pilota, Rafa. Rafa buscant a Hugo, però Hugo intenta jugar, possiblement hi ha hagut falta que l'àrbit no ha pitat, i és l'Alcora que més que res que jugar s'aprofita pràcticament de les indecisions, els fallos que pugui tenir el Vinaròs. Balón que va a la dreta de l'atac de l'Alcora, centrat, però el Vinaròs despeja. És Alexandre qui està buscant la jugada baixat a ajudar a la defensa, i ara tira balón llarg en busca de Sergi, que controla. Hugo volia combinar en Àlex, però ha fallat. I ara és Sergi qui ha baixat a defensar i ha fet falta. Falta, per cert, ben feta. El número 11, Vaquero, que ha tallat una jugada que es pogut ser una jugada de contraatac. L'Alcora, després d'avançar-se el marcador, tampoc arriesga massa i busca els balons llargs per intentar sorprendre el Vinaròs i sempre quedar-se aquí atrás en 4 o 5 defenses. La veritat és que també els interessos de joc està guanyant 0-1. El Vinaròs no ha sabut aprofitar les seves ocasions i possiblement l'Alcora estigui jugant més còmode, li dona la confiança a esta i juga més tranquil. Estem aplegant al minut quasi que 39 de la primera part. Vinaròs 0, Alcora 1. És el Vinaròs que intenta combinar, però possiblement des del minut 28 o 29 que ha vingut el primer gol, que el Vinaròs està una miqueta més imprecís. És Hugo que al centre del camp combina son germà, però volia buscar Alexandre i no li ha sortit el passe bé, l'ha fallat. Balón fora de banda per l'Alcora.
L'àrbitre ha pitat una falta a Alexandre, creiem que injusta, perquè quan ha intentat defensar ha espentejat, li ha ficat el braç, creiem nosaltres, a l'esquena del defensor de l'Alcora. Sacarà sense pressa l'Alcora, a la línia de mitjos i ha pegat a la banda dreta de l'atac de l'Alcora, buscarà la pilota a l'àrea i és Rafa qui despeje, però l'Alcora a la línia de mitjos la recupera, la juga en curt, busca el lateral a l'extrem, balón per atrás, intentant no perdre la pilota, més atrás al portero, Vaquero, i la veritat és que el gol ha canviat una mica el rumb del partit, perquè l'Alcora s'ha envalentonat i ara mateix pràcticament del Simercurso central han intentat sorprendre el portero del Vinaròs en un globo, una vaselina, com diguéssim, que el balon ha sortit molt alt, però la confiança i tampoc volen arriesgar. Ara Rafa, que busca per la banda dreta a Òscar González, que entra, centre de la línia de fons, llàstima que ha plegat a la línia de fons i tenia Sergi dins de l'àrea menuda, però el balon no li ha plegat. És el portero qui sacarà ara en llarg, balón se'n va a l'enemic del Vinaròs, despeje Rafa, balón va Alexandre busca Àlex, que no pot recuperar, balón a la banda, i ha sigut qui ha despejat, busca Hugo, té la pilota Hugo, i la passe Alexandre, s'ha de l'esquerra, balón al centre, el balón no ha plegat a Sergi, Espinosa no l'ha tocat i ara Esforés, que intentarà la jugar per banda dreta, intenta encarar, però el defensa ja li ha vist de jugar i s'ha apoderat. Ha intentat buscar la jugada personal, també era una bona opció, no tenia ningú en qui apoyar-se i el defensa ha pogut treure la pilota. Serà l'Alcora qui sacarà i és Òscar González qui talla la jugada, tira el balón fora, servirà l'Alcora. És Ernesto qui dirà pedals a Rafa. La veritat és que el jugador de l'Alcora no ha intentat jugar la pilota, se queixa, però li ha pogut fer mal a Rafa, li ha fet com diríem com una obstrucció, i ara és el jugador d'ell qui es queixa. La veritat, possiblement a millor ell se queixa, però ha sigut ell qui ha provocat, perquè tenia tota l'avantatge. El Vinaròs ara no tira la pilota, però el jugador d'ell se vol aixecar i la veritat és que això a vegades crea confusió. L'Obdoc pareix que s'està embolicant. Ara hi ha dos jugadors caiguts, un a la línia mitjana de Vinaròs i l'altre a la de l'Alcora. El jugador se queixa que ha entrat, però aquell no crec que tingui molt de mal, i ara ha hagut una trompa i possiblement s'hagi fet alguna de mal, però què estem parlant? Són al minut 43 i 20 segons i ara l'Alcora li interessa, doncs bueno, això, el que fa molts de jugadors de primera i segona divisió, el jugador està en terra, en les cames obertes, se queixa del cap, quan la mal suposo que el tindrà a la cama. Però bueno, això és la llei del futbol. Possiblement aquí hi hagi fallat l'àrbit, perquè era una jugada fàcil. L'obstrucció que ha fet el número 8, feta la primera falta, que ho era, ha volgut deixar la ida de l'avantatge i ha vingut una altra topada a l'altra banda de camp. 2 minuts passen i ja veurem si l'àrbit descomptarà o no descomptarà. Tiempo! Sempre comentem que el futbol és un joc que moltes vegades se fan massa trampes, però és perquè potser possiblement el reglament no l'apliquen, perquè de 90 minuts molts de partits
a la millor no se'n juguen ni 45, i després la que és més grossa, quan s'acaba el partit que l'àrbit añadís 4 minuts, a la millor dels 4 no se'n juguen ni 30 segons. Tirons, possiblement haurien d'aplicar, i el futbol hauria de canviar algunes regles com les apliquen al futbol sala, al bàsquet, a l'handbol o altres coses, i el jugador que perga el temps que vulgui, que després l'àrbit ja passarà factura. Així és molt fàcil. I no ho diem perquè ho ha fet l'Alcora, que això potser ho farà el Vinaròs també fora de casa o a casa quan li interessa, i ho fan els equips de primera divisió. Ara ha sacat l'Alcora, el balón llarg, i el portero dice que surti la pilota per línia de fons, se compleix el minut 45, sacado el portero, sobre Rafa, Rafa puja la pilota, la dona a Espinosa, Espinosa Rafa, està buscant on passar la pilota, tira per atrás a Ernesto, Ernesto buscarà Masip, passes horitzontals, torna el balón al centre a Ernesto, el Vinaròs no avança, balón llarg a la banda dreta, que entra Hugo, a veure, intentem Hugo, passa el segon pal i gol, gol, gol del Vinaròs, gol del Vinaròs, ha centrat Hugo en la cama esquerra, al punt de penal, però quasi que al bord de l'àrea menuda, i el seu germà Espinosa ha rematat i ha entrat el balón molt apegat al pal a la dreta del portero de l'Alcora. Empat a 1. Empat a 1, minut 45 i añadit. No creiem que l'àrbit pugui tardar molt més, però bueno, ha valgut la pena. Possiblement després l'ho vist en tot el que han vist els 45 minuts, sigui el més just dins del que cap, perquè el Vinaròs ha ficat les ocasions, però el futbol a vegades no és jugar bé, sinó és materialitzar-ho. Ara Sergi que intenta entrar per l'esquerra, entra... Tenim després d'esta primera part, que han acabat empatats a 1, esperem que el Vinaròs pugui remuntar, se veu, ha tingut més ocasions, moltes més ocasions que l'Alcora, una vegada que ha arribat a porteria ha marcat el gol, i després no se l'ha vist un equip tampoc concentrat com per poder guanyar. Ara passo el micròfon a Felipe i que mos faci ell el comentari del partit. Aquí i esperant que Simar Rucas ara des de lateral o d'èxer entrat sacarà el Vinaròs, sacarà l'Alcora. Ves Alcora ara, aquí el número 8 intenta atrevegar-la a jugar. Menos mal que ha fallat Esteller, però el delanter de l'Alcora no s'ha aprofitat. Saca en curt el porter sobre Rafa, Rafa buscant a Ernesto, Ernesto li la torna sobre Rafa, Rafa està a la línia mitja, busca a Forés, no li ha pegat la pilota, ha despejat la pilota el Vinaròs en falta i l'àrbit ensenya targeta a Òscar González al minut i mig, pràcticament, de la segona part. Dos targetes tenim comptabilitzades al Vinaròs. Una jugada tonta, però bueno, l'àrbit ha tret targeta. Sacarà l'Alcora des de la línia de mitjos del seu camp. Saca a buscar el balón, ha pegat a la banda llarg i és Rafa qui despeja la pilota, Sergi no plegat,
i el balón fa cap a les mans del portero de l'Alcora. El portero sacat en llarg, el Vinaròs estava pressionant, Ernesto la controla, Espinosa buscant a Sergi, i falta, ha votat Ernesto en un contrari, el jugador de l'Alcora que ha caigut en terra, li ha pitat falta. Ernesto a Miguel, balon llarg que busca la banda esquerra, l'Alcora buscant els balons llargs, és Alexandre qui no plegue, però provoca la pèrdua de balon de l'Alcora, sacarà el Vinaròs. Òscar González per la línia de banda, el Vinaròs ara diem li estaria al gol sur i l'Alcora està al gol nord. Balon que buscava Hugo, son germà, per poder entrar dins l'àrea, però no plegat, ha faltat molt poquet, i el portero de l'Alcora té la pilota buscant algun desmarque, se passeja per l'àrea, no ha plegat al centre del camp, el Vinaròs tampoc, aquests compassos, el balón està molt dividit, portem 3 minuts i mig a la segona part, moltes imprecisions, els jugadors en terra, pràcticament cada moment, ara és el número 5, Àlex Albalat, qui està en terra, es queixa, una trompada a la cama dreta, la veritat que ja no sé ni tan queixa tampoc. I ara s'eixa que ja li ha passat tot. Sacarà Alexandre, buscant a Hugo, li la torna, però el balon l'ha tocat en última instància, el balon pel Vinaròs, perden la pilota, el Vinaròs està indecís en anar a buscar aquesta pilota i despeja la defensa contrària. Ara Rafa busca el balon en llarg, és Hugo que buscava combinar en Àlex, no ha pogut, ha centrat Alexandre buscant el segon pal, però el balon l'ha despejat la defensa contrària i serà fora a banda del Vinaròs. Busca Sergi no pot entinar, però ha sigut Alexandre que ha tocat la pilota i Forés no ha pogut aplegar el remat final. La pilota buscant el centre i provoca un altre córner a favor del Vinaròs. Minut 5 de la segona part. 1-1 s'ha avançat l'Alcora al minut 28, mitjançant Cristian Albalat i empatat Sergio Espinosa al minut añadit de la primera part. Ara, un centro molt perillós de Hugo al segon palo que estava lliure de marca Víctor Masip. Ha pegat, molt ha plegat a la porteria i el balon ha sortit fora per molt poc. Ha sigut una ocasió immillorable. Ara veiem que l'àrbit demana per al joc i l'Alcora farà en canvi. El número 12, Andrés Sánchez, entra, creiem, es queda el dorsal, no ho veiem, però creiem que és el dorsal número 11, Montesinos, però el número 11. Andrés Sánchez, el dorsal 12, entra per Montesinos Vaquero. Han perdut una miqueta de temps i ara no sabem quina confusió hi ha. Ara és quan entra. Bueno, pues pràcticament han perdut aquí un minut i pico. Que si entro i no entro. El portero quan saca últimament, el portero del Alcora apareix, té una miqueta el vent en contra, però quasi que no pleguen i ha vist el camp tampoc quan saca. I és difícil que un portero no plega al mig del camp. Balón dins l'àrea, és Hugo qui remata i el balón se'n va fora. El línier demana córner. D'aquí no m'ha apreciat l'ha jugat, no han protestat els jugadors contraris i el línier senyala córner. Serà Hugo
Ha anat Alexandre perquè s'encurt, però no. Sacarà el directe, molt tancat, i el portero ha despecat com ha pogut, molt justet, i ara tenia una bona ocasió el Vinaròs, però ha pitat falta. Creen que de Rafa. No sé on ha pogut apreciar. Rafa podia rematar molt a prop de la porteria, però ha pitat falta. Saca el portero, com han dit abans, les últimes 3 sacaes no plegue ni al centre del camp. Un baló llarg que buscava en profunditat Hugo a Forés i no ha pogut. El baló s'ha anat per la línia de banda i l'àrbit pita a favor del Vinaròs. Serà Esteller qui sacarà, buscant en curt a Hugo. Este aguanta la pilota, té un defensa damunt que li ha pres la pilota, ha despejat i ha tocat a Esteller i fora de banda per l'Alcora. Vinaròs ha tingut, sense fer un gran partit, ha tingut moltes ocasions i de molt a prop a poder anar davant al marcador. Ara torna a pitar falta. La veritat és que aquestes faltes no diem que no siguen, però els jugadors deixen caure, queixant-se de tot, i una vegada han pitat falta a favor, s'aixequen, primer se queixen i després s'aixequen en seguida. Com si res. Ara, quan l'àrbitre se va de cul, ha adelantat la pilota 4 o 5 metres al número 14. Edi, l'àrbitre l'ha fet retrasar i saca el llarg, buscant l'àrea del Vinaròs. Massip la treta, ara la treu Hugo, no, perdó, Espinosa, i el baló se perd per la línia de banda i sacarà Esteller, buscant a Sergi el que té en el cap. El baló no li aplega a Hugo i defensa qui despeje, i torna a plegar Esteller, buscant a la banda, però imprecís, i ara és falta de Jorge sobre Alexandre. Esteller saca per atrás aquí per Massip. En curta Ernesto se fa un embolic, el baló per atrás al portero, torna a començar de nou, està pressionant l'Alcora, trau la pilota Massip i un baló que ha sigut un despeje molt llarg, l'ha tocat en el cap Sergi i a punt ha estat Forés de plegar en avantatge sobre el porter de l'Alcora. Li ha faltat molt poquet per poder acabar la jugada. El Vinaròs pareix que toca millor, està intentant entrar per la banda dreta buscant a Forés, però s'anticipa la defensa. Ara vol sortir a la contra l'Alcora, molt ràpid, buscant un desmarque, però talla Rafa. Ernesto ha intentat despejar però no ha pogut, xuten de molt apartat, el número dorsal, número 12, que acaba d'entrar Andrés, molt malament, i el palón se perd per la línia de fons. Saca el porter en busca de Óscar González, a Hugo per Sergi, la toca en el taló, i Línier, ara pitava falta a favor del Vinaròs, per una suposta falta que li han fet a Forés, l'Olínier senyalant la falta i l'àrbitre ha desestimat la petició i siguen. La veritat és que feia temps que no veiem, no diem en això, que l'àrbitre fa malament i molt menys el que en 3 o 4 jugades l'àrbitre i el Línier no s'ha ficat d'acord. I com sempre mana la decisió de l'àrbitre, el juez que diríem, però ja és la tercera o la quarta vegada que no tenen el mateix criteri, com moltes vegades els Líniers fan una labor fàcil i agafen i no piten res. El que passa que estos me penso que no porten vinganillo com els de primera, i ara, mentre s'acaba aquestes jugades, el que diem abans, mentre s'acaba, que diuen que no val a protestar, mentre s'acaba, el jugador al minut 11 i 52 segons, el Vinaròs se queda un jugador menys, perquè Hugo
tenia una targeta i li estava reclamant algo l'àrbit d'esta jugada, se suposa que era del Linier, i mentre ha sacat el lateral de l'Alcora, li seguia protestant Hugo, li ha tret la segona targeta i el Vinaròs se queden 10 jugadors. Diem a la primera part que a vegades protestes i es perden les forces per l'altre costat. I ara, una jugada tonta, que no hi ha patades, ni són jugades, el futbol és... Però no comprenem, estan sacant, l'àrbit deixa sacar la jugada i Hugo se'n va caminant. En cas de dins del terreny de joc, surt caminant. Hi ha una confusió general perquè l'Alcora està expulsat Hugo, que se'n va caminant a poc i aquells s'acaben i volien jugar la pilota. L'àrbit ara, algú del públic ha comentat alguna cosa a Hugo, pareix que no li ha sentit bé i s'ha encarat, però el jugador ha de ser més intel·ligent, perquè suposant que tingui raó, una vegada pitat l'àrbit ja no tens res a fer-la. El cert i segur és que era un partit que li sabia fer aquest dia pel Vinaròs. Tornem a començar de nou i ara l'únic que pot passar és que estos s'envalentonen i el Vinaròs està jugant un jugador menys. Bueno, està atacant Forés per la banda dreta, busca a Hugo però el baló no li ha plegat, a Espinosa, baló llarg, 2 contra 1 del Vinaròs, han pogut treure la pilota però segueix d'Alcora, el dorsal número 12 que ha entrat a la segona part buscant a Miquel està jugant en Jorge, però perden la pilota i és Ernesto qui la trau, però els nervis pareix que s'han apoderat del Vinaròs i ja veurem si això no li costarà un dels ulls. Està pujant fora la pilota, però clar, està allí Sergi molt a soles recibint i ha provocat un fora de banda a favor del Vinaròs. Pràcticament estava a soles en la línia d'atac. L'entrenador del Vinaròs haurà de reestructurar perquè saben dominar i podien guanyar el partit i ara poden passar moltes coses. És el Vinaròs qui està dins l'àrea, creiem que possiblement l'àrbit ha acertat. Nosaltres pensem que Forés s'ha deixat caure buscant el penal i l'àrbit ha pitat falta. Creiem que no hi ha hagut res i possiblement li traurà targeta per deixar-se caure, possiblement, no ho sabem, però es fica la mà a la butxaca. Està apuntant alguna cosa i ja li trau la targeta. Nosaltres creiem sincerament que no hi ha hagut res i el que fan els jugadors és tindre una miqueta de picardia i més coneixement, perquè ara era una jugada que no feia falta enganyar. Creiem que ha volgut enganyar l'àrbit. Moltes vegades se pot enganyar i moltes no. Bé, ara és l'Alcora qui intenta entrar per la banda dreta, a trompicons, i ara ha caigut el jugador dins l'àrea de l'Alcora, però ha pitat la falta anterior perquè pareixia que quan entrava dins l'àrea ha sortit trompicat per Massip. Estan protestant els jugadors del Vinaròs. Una vegada ha pitat la falta fora de l'àrea. Balón ha pegat una miqueta a la banda dreta i pensem que no és gens bo que els jugadors del Vinaròs protesten tant perquè això no els deixa fer a 3 faenes. Està el capità de l'equip, pareix que té una joança ja perquè han fet unes quantes coses. Los 6 saquen curt, buscant el carregant de detrás, una joança ja i ens va marcar el gol. La veritat és que nosaltres veiem, antes de sacar la falta, antes que s'ha ficat 2 jugadors, un s'ha tocat la calça, estava el número 6, era el capità de l'equip i el 12 que ha entrat, ha fet com si anés a passar la pilota, ell s'ha desmarcat, el baló ha anat al centre i aquell ha buscat el bon al hueco per la banda dreta que entrava ha fet el passe de la mort i ha marcat l'Alcora al segon.
La veritat és que era una jugada d'estratègia i a veure, els jugadors han d'estar més al tanto. Se ve a vindre que era una jugada d'estratègia. Ara veiem que el Linier reclama la posició de l'àrbit. O és que ha passat alguna cosa, o hi ha un canvi. No sé què li demane. Estan a punt de secar, però el Linier està a la bandera i secar. L'àrbit segur que no s'entera. Aquest home no s'entera de res. Ara, li van dir els jugadors. Segurament que haurà passat alguna cosa, ja ho veurem. Ara està assenyalant la línia de l'àrbit que a la banqueta del Vinaròs ha passat alguna cosa. Però aquest àrbit no s'entera molt. Ara segur que està expulsant a l'entrenador del Vinaròs. A l'entrenador o al jugador, no ho sabem. ¿Pero aquí expulsa a Pedro o al entrenador? Lleva 20 años en esta categoría y no ha subido. ¡Gorro! Aquí está. Ara diu l'àrbit que l'entrenador surti a fora. El públic increpa l'àrbit, que no s'ha enterat de moltes coses avui, però en això no vol dir. Parlem de les fores de joc o de les indicacions que li han marcat els Liniers, però en l'altre no poden dir res perquè són jugades que el futbol s'ha de ser una miqueta més intel·ligent a vegades. I les protestes valen per això, a vegades tindre-la de perdre. El Vinaròs, que havia aconseguit empatar el partit, ha classificat molt costa amunt. Sí que és veritat que portem 19 minuts, encara en falten 26, i ara targeta groga per un entrar d'Andrés Alexandre. Una targeta una miqueta forta, i no voldríem que això d'aquí al final se convertigués, pràcticament, no sé què passarà, però si jugarem molts de minuts, no sé què passarà, però a vegades aquestes jugades provoquen que cada moment estigui el baló parat, i això al Vinaròs no li interessa de cap de les maneres. Li interessa jugar al futbol i no entrar en aquestes situacions. Baló dins de l'àrea, anava a rematar Rafa, i el portero s'ha adelantat i enviar el baló a córner. Intentarà sacar de línia de córner a l'esquerra del portero de l'Alcora, Espinosa. Veurem que el Vinaròs està preparant un canvi, està preparat Agus, s'ha sacat el córner sense conseqüències, i l'Alcora tira el baló fora, saca el Vinaròs Ernesto, despeja l'Alcora com pot, traen la pilota, intenta jugar Pastor, però per la pilota és Massip, ja passa a Rafa, i Rafa, falta, i targeta groga pel número 21, Pastor. L'àrbit no segueix sense enterar-se i Linier li està demanant el canvi, ell apuntant, i li estan dient els jugadors del Vinaròs que vine aquí perquè aquest home no... diu que no fa cas. Li han dit que volen fer el canvi i l'àrbit no fa cas, saquen la falta. Intentava Rafa buscar Hugo, però no ha pogut. Aquí està preparat Agus per fer el canvi, i Linier li ha reclamat unes quantes vegades a l'àrbit, però l'àrbit no li fa ni cas. Ara veiem com Pedro, en ausència de l'entrenador del Vinaròs, està donant instruccions a Agus, que està aquí esperant-se per entrar al camp.
surt el baló fora, a veurem si l'àrbit, ara sí, li torna a demanar l'Olinier, i Agus substituirà Espinosa. Espinosa se'n va entre els aplaudiments una miqueta tímids del públic i entra Agus. Minut 22 de la segona part. Vinaròs 1, l'Alcora 2. Bé, ara intentava l'Alcora entrar. Creiem, sincerament, que a l'estrena no hi ha fet falta Massip, l'àrbit no l'ha pitat, després possiblement ha sigut falta Massip, no pita res, i el baló serà anat a córner. Córner a favor de l'Alcora. Veurem com defensa el Vinaròs aquesta situació. Hi ha 4 jugadors de l'Alcora dins l'àrea, un pràcticament està pegat al primer pal. Balón per la línia de fons, centre i córner altra vegada. L'Alcora dona la sensació de que s'ha envalentonat, perquè sí que porta avantatge al marcador a 2, però al tindre la prioritat numèrica al camp, possiblement s'ha envalentonat i no es queda detrás. Vol buscar un altre gol. Balón que es perd per la línia de fons i serà saque pel Vinaròs. Ràpidament, Sergio Aure fica el balón en joc. Rafa busca Ernesto a la línia de mitjos del Vinaròs. Este intenta mirar. Balón per Alexandre, ha volgut recatejar, l'ha perdut, però troba el baló a Rafa altra vegada, Víctor Massip. Víctor torna a Rafa, passe horitzontal, el Vinaròs pràcticament no avança, torna a Massip, a poc avançant metres, buscant a Forés, aquesta línia de mitjos, té un jugador damunt, Agus té la pilota, intenta recatejar, Ernesto busca banda dreta, Òscar González, volia combinar ella soles, però ha perdut la pilota, però la recupera Rafa. Ernesto torna a Rafa buscant en profunditat a Sergio, que controla molt bé, línia de fons, centre una miqueta passat perquè estava Forés allí molt atent per al remat i possiblement ha anat una miqueta passadet perquè estava en una posició immillorable per rematar. El portero no havia sortit de la porta i era una ocasió propícia per marcar el gol de l'empat. Però la veritat és que no ha plegat ni a rematar. Ara hi ha un jugador que es queixa, el número 21, caigut en terra, i a petició de línia l'àrbit ha pitat falta de Víctor Massip. Creiem que l'ha tocat, però este ha gesticulat molt. No crec que li hagi fet res. Jo inclús crec que la falta és molt justa, per no dir que no sigui. Sí que hi ha hagut un contacte, però no crec que sigui patant. Qualsevol cosa falta. Ara sí, ara veiem més falta, sí, ara sí que l'ha pitat. Ara ve més falta d'Esteller. El número 7, Miguel Ángel. I ara l'àrbit ha pitat falta, creiem que és justa. Sin embargo, ho saquen fora de banda. Són apreciacions que bueno, cada un pensa d'una manera. El Vinaròs treu la pilota, Massip. Hi ha una falta, el joc està molt embarullat. Se peguen a destemps, els jugadors arrastren molt el baló en vez de passar-ho i que corri el baló. A vegades s'abusa una miqueta massa i hi ha molt de contacte. Ara Sergi busca Forés, possible penal que l'àrbit no pite, possible penal al minut 26, Sergi li ha donat el baló a Forés, no creiem si és patant o no, però creiem que hi ha hagut contacte i l'àrbit no ha pitat penal. A la millor ha sigut massa, no?, 2 penals, però no sabem si era va pitar penal, però contacte sí que hi ha hagut. El cas és que ara Forés segueix avançant, intenta passar la pilota, a Sergi no plegue, i ara el públic reclama falta que l'àrbit no senyala.
El partit s'està complicant cada vegada més. Vinaròs treu la pilota. Intentant començar la jugada de nou. I estem als minut 27 de la segona part. Ernesto a Massip. Massip està buscant que algú es desmarque. Té Esteller la pilota. Està buscant aquí passar-la. Balón per atrás. No troba ningú davant que es mereix. Balón per atrás i això crea una mica de desconcert, igual als jugadors que al públic en general. El Rafa aquí busca Agus. Le pega la pilota ara. Agus intenten combinar. La dreta, balón al centre i tampoc el plega el portero, ha tingut moltes dificultats. És Agus qui centre i el capità de l'equip ha tret la pilota. Sacarà Esteller de banda, buscant Ernesto. Ernesto aguanta, controla el balón. Torna a combinar Esteller. Agus ha recibit una patà del número 12 que podria ser targeta perquè li ha entrat per detrás, però ha pitat la falta i res més. L'equip pareix que ara el Vinaròs estigui una miqueta més tranquil, que torni a intentar buscar-la jugar, però clar, la veritat és que ara ha de fer un doble esforç perquè està jugant un jugador menys, i això, vulguem o no, ja veurem. I ara Sergi estava molt a soles buscant i ell mateix ha perdut la pilota. L'àrbitre està cridant per fer el canvi i ara se veu que a base de crits no està mirant mai el línier i la Cora farà, entrarà al terreny de joc número 16 Alberto, el jugador que va ser canviat porta molta pressa perquè estem al minut 29 i el canvi és pel número 7, pel número 7 Miguel Ángel Porras. Cada vegada falta menys per acabar el partit i el Vinaròs deixarà perdre, de moment, perquè encara falta molt de minut, deixarà perdre una altra ocasió. És ara que lluitava Forés una pilota, li ha rebotat, una pilota que es podia fer el balontitzar que era perill, però li ha rebotat a les mans i Linier ha assenyalat la falta. L'Alcora tampoc porta molta pressa i ara possiblement ha venut que vagin passant, a mesura que vagin passant els minuts, possiblement no ho sabem si renunciarà a l'atac i buscarà l'empat o què passarà. Intenta l'Alcora ara atacar per banda dreta el número 16 Alberto, que a la segona part estava molt sols a la banda dreta, i ara Víctor Massip cedeix el balón a travegar córner. S'estan arrimant, l'Alcora s'està arrimant molt a la porteria del Vinaròs. Ja veurem com acaba això. Hi ha 3 jugadors de l'Alcora dins l'àrea. Balón, quasi que al primer pal, entrava a rematar, però el porter del Vinaròs s'ha anticipat i ha tornat a cedir córner. El balón no surt d'aquí. Molt tancat a travegar. La veritat és que ara ha tingut una altra ocasió a travegar l'Alcora, a peu canviat, tira el córner, l'havia l'extrem dret en la zurda, en molt defecte, el baló molt tancat i ens han creat 3 o 4 jugades de perill en pocs minuts. Ara té el baló Agus, però Agus pensem que està molt endarrerit. Ara baló en profunditat a Forés, però no plegat a la pilota. Un baló massa llarg, que hagués pogut ser bo.
La Cora s'aguanta una miqueta aquí davant, s'ha fet una miqueta valent, però pensem que el Vinaròs, en 32 minuts que porta, només té dos jugadors en punta, que són Forés i Sergi, i possiblement, perdent 1-2 a casa, possiblement hauria d'arriesgar una miqueta. Ara de tacó, Forés, se n'ava Sergi, de tacó, i ha reclamat fora de joc. La veritat, mos agafa una miqueta justets. Al moment que t'agafava la pilota, Sergi, mos ha paregut que estava molt avançat, però clar, quan nosaltres ho podem veure a la tele, voldríem saber quan ha tocat el baló de tacó si realment estava Sergi en fora de joc o no. No podem emitir un juí. Vinaròs trau la pilota ara Rafa com pot. És Agus qui talla la línia de mitjos, avança, 3 contra 3, i no ha passat molt bé la pilota Agus, era una llàstima perquè eren 3 contra 3. Era passar la pilota i buscar la millor opció, una jugada que es pogut ser molt perillosa. Masip canviant el baló a la dreta, en busca de Òscar. Òscar no ha pogut combinar, i han perdut el baló. Pitat fora de joc de la Cora, trau la pilota Rafa, arrasa per Sergi. Sergi en Ernesto, buscant a banda dreta, i falta que li han fet Alexandre. Pegat a la banda dreta. Possiblement sigui el mateix Alexandre qui buscarà el baló dins de l'àrea de l'Alcora. Els jugadors estan a la línia, a la frontal de l'àrea, buscant algun remate cap, i el portero mig en fals, no ha pogut tocar-la, l'ha tocat una miqueta, no ha pogut rematar Rafa, el baló s'ha anat a córner. Sacarà Agus. A la dreta del portero de l'Alcora, banderín de la banda de tribuna. Saca Agus i gol! Gol del Vinaròs. Saca Agus, el baló ha anat pràcticament al segon palo i Rafa venint de detrás ha entrat i li ha clavat la pilota a l'esquerra del portero i el Vinaròs ha empatat el partit al minut 34 i mig de la segona part. Ja diem que feia ratet que el Vinaròs s'havia calmat els ànims, no protestava tant i s'ha dedicat una miqueta més a jugar a futbol. Sí que és veritat que jo comentava abans de que en dos delanters, però ha sigut a jugar d'un baló passat i bueno, després del córner ja ha vingut a jugar esta. Bueno, esperen que el Vinaròs se centra una miqueta, de moment ja està l'empat i si se serena poden vindre més coses encara. Agus regateja, se'n va pel centre. No hi ha ningú. Balón a l'esquerra, Alexandre, però tallat. A Forés i ha tallat la defensa. El Vinaròs pareix que s'ha animat i està buscant un tercer gol. Agus, balón en profunditat, Agus. Sergi que ha fallat. I gol del Vinaròs. Havia fallat el baló Sergi, li ha anat a Forés i l'ha tornat i Sergi, gol. Gol del Vinaròs, pareix mentira quan canvia els partits. Ja diem abans que estava perdent, s'havia envalentonat l'Alcora, però que el Vinaròs ha tornat a jugar una miqueta més, protestant menys i jugant més, i el que és el futbol, en 10 jugadors ha capgirat el marcador en qüestió de 3 minuts. 36 minuts de la segona part. El Vinaròs s'hi fica davant el marcador. Linier demana la presència de l'àrbit, però aquest home no s'entera de res. L'Alcora vol fer un altre canvi, però aquest home està mirant, però no sé si la llua en el sol o està mig adormit perquè no s'entera. Ara se'n dona compte. Bueno, creiem que el més difícil s'ha fet. Ara falten, pues, tot això. Falten 7 minuts i mig, o 8 i pico. A veure si el Vinaròs sabrà jugar aquests últims minuts.
L'Alcora ha canviat, ha entrat Alberto, número 18, per Pastor, número 21, i el Vinaròs crec que està buscant un canvi. Sí, ara pot ser que estigui perdent una miqueta de temps. Entrarà Javi, el número 8, i creiem que serà per Forés. Minut 37. Els aplaudiments del públic. I això és el futbol, que passem en un moment d'un extrem a l'altre. Moltes vegades, últimament passa que el Vinaròs ara han ficat el 3-2. Això pareix que sigui un partit en vol, que hasta que no saque l'equip no fiquen el gol al marcador. Ara ha pujat el marcador el 3-2. 37 minuts, 50 segons de la segona part. Està pujant l'Alcora, balón a la banda esquerra. Està aguantant, Òscar no pot tapar la pilota, s'entren sense perill i Ernesto despeja com pot. Balón se'n va al camp de l'Alcora, està pressionant Sergi a soles i ara estan pilotant per amunt. Això creiem que és el millor que li pot passar al Vinaròs, que ells perden la compostura, en vez de jugar a futbol busquen balons llargs i que no juguen a futbol. Això és el millor que creiem que li pot passar al Vinaròs. A vegades les presses són males consejeres, que diuen. Bueno, això creiem que ha valentonat una miqueta el Vinaròs i, a més del canvi, els jugadors que estan al camp s'han de deixar la pell ara. S'han de deixar la pell perquè falten 6 minuts i mig més lo añadit. Però sí que és veritat que han de jugar molt de coneixement, sense provocar targetes, ni faltes, ni coses per l'estil. Balón al punt de penal, que ha sortit el portero. Sergio Aure s'ha fet en la pilota. Saca el portero del Vinaròs. Balón llarg. Buscant a Sergi, no cap. Agus batallant en la defensa. Aguanta la pilota Sergi. Buscant l'apoyo i provoca el fora de banda, aguantant. Més que jugar la pilota, el que ha fet Sergi és aguantar la pilota i que passen els segons. Sacarà Esteller, buscant algú que es desmarque, buscant el peu d'Agus. Agus recibeix, aguanta la pilota, la defensa damunt, està aguantant la pilota, li entra un defensa, dos, se'n va, recula altra vegada, està aguantant la pilota, no vol jugar-la però tampoc la juguen els altres, l'ha perdut, i ells mateixos s'han ficat nerviosos i han provocat, ells mateixos han perdut la pilota i han provocat córner a favor del Vinaròs. És el Vinaròs ara que ha de tindre una miqueta de coneixement i saber jugar als temps. Este córner possiblement, només hi ha 2 jugadors del Vinaròs dins l'àrea, bueno, 3, han sigut 6 defenses, possiblement haurien de sacar en curt i no perdre la pilota. Perquè ara són 4 el Vinaròs. Ui, el portero que ha sortit molt malament i ha estat a punt de rematar a través del Vinaròs. El portero no mos acaba de donar molta confiança. No ha estat massa acertat, no tampoc, no. I Alexandre ha estat a punt de rematar, falta poquet. 40 minuts i mig de la segona part. Despeja el Vinaròs, buscant a Sergi. Sergi lluitant contra 3 o 4 defenses, intentant aguantar la pilota. Ara és Ernesto, li l'han presa. I l'Alcora buscant, doncs bueno, el balón llarg i a veure què passa. Està intentant l'Alcora buscar la jugada, l'han perduda. I bueno, té la pilota. Agus, a Ernesto l'ha perduda. I Javi ha lluitat molt i ha tret la pilota. Molt bé per Javi. Vinaròs està aguantant la pilota bé ara. Agus estan aguantant. Retrassa sobre Esteller, balón llarg, buscant a Sergi. Sergi, la veritat, és que està molt cansat perquè està lluitant, pobre, contra 3 o 4 defenses. Ara ha caigut en terra, s'ha quedat. Jo trobo que, a més de que igual, no sé si l'ha tocat, però està mort. Està agotat, pobre, perquè està lluitant. El Vinaròs està jugant en 10 jugadors. I ara Javi Bueno tira el balón fora. L'àrbit va a veure què li passa
a Sergi José, que està en terra, i nosaltres creiem sincerament que més que falta, que l'ha pogut ja bé també, és perquè el jugador ho està donant tot, pobre, està aguantant pràcticament a 0-3 defenses, està lluitant molt i pensem que està completament agotat. El que passa és que l'àrbit està girat alt i vol que surti fora, però no pot ficar el baló en moviment. Ara surt, ara es furt del camp, segurament que tornarà a entrar en seguida, però nosaltres que ja se'n va buscar al centre del camp, va tornar a sortir quan l'àrbit ho cregui oportú. Falten 2 minuts i temps, 2 minuts i mig més l'anyadit. Ataca l'Alcora per la banda esquerra, balón al centre, buscant balón a l'olla, busca l'extrem dret, en busca el número 8 Cristian, no s'han entès en Jorge i el balón pel Vinaròs. Sacarà Esteller. El Vinaròs ara sense pressa, està guanyant, 43 minuts a la segona part. Sergi tornant a aguantar en companyia dels defenses, possiblement han fet falta alguns, no han pogut. Mira, Sergi se'n va a la pilota, en un defensa, però lo ve molt cansat, pobre, està lluitant, ja torna a baixar a defensar, i es tira en terra, molt bé per Sergi, perquè ho està donant tot, ha corregut molt, ara Vinaròs roba la pilota, balón per Sergi no ho sabem, ja l'ha mullat perquè no pot, i Javi s'anava a entrar dins l'àrea, però ha sigut el dorsal número 2, Javier Badenes, que ha tret la pilota. Pràcticament estem a les acaballes del partit, i el que diem abans, l'Alcora, ara que està perdent, que és quan hauria intentat jugar en un jugador més, centre baló amb bombejatge a l'àrea, ui, cuidao, que el Vinaròs, menos mal, un baló en profunditat, quan pràcticament estava sol el delanter de l'Alcora, però en línia repitat fora de joc. I el Vinaròs va fer l'últim canvi. Ernesto entrarà per Sergi completament exhausto, està mort. Va saludar l'àrbit, se suposa que per perdre una miqueta més de temps és aplaudit pel públic i saludat pels seus companys perquè ha fet un derrotxe de facultats. Enhorabona, Sergi. Ernesto, minut 44 i 35 segons, substituïx a Sergi José. Vinaròs està a prop de la tercera victòria. Després de les dues primeres jornades que va aconseguir la victòria i 3 derrotes, bueno, pues això servirà per una mica de moral. Ara segur Javier Bueno que volia intentar anar-se'n per banda esquerra, però el baló ha sortit fora. Minut 45. No sabem quants minuts añadirà l'àrbit. Ara ja estem en temps añadit. Ernesto aguantant la pilota, lluitant-la molt. Ara hi atacarà Dagus, creiem. L'àrbit ha pitat mans. Falta contra el Vinaròs, se'n van tots per avant. Ara possiblement ja passa un minut dels 45. I a excepció del portero i el que saca la falta, estan tots els jugadors pràcticament dins el baló a l'olla. Despeja, treu la pilota al Vinaròs. Ells tornen a treballar i el Vinaròs que torna a treure la pilota. Ja han dit abans que això són recursos d'alguns equipos, o que ho han fet moltes vegades, molts equipos, molts, quasi que tots, però pensem que no és la millor solució. Però pel Vinaròs pot ser que sí. De balón i a l'olla, el que surti, quan tenen superioritat sobre el camp. L'àrbit està mirant el rellotge. Algú diu del públic en passen 5, no crec que sigui així. 2 minuts passaran ara, el baló té la pilota al Vinaròs, algun està aguantant, se'n vol anar, però té 3 defenses, se li fa un canyo, però per la pilota, i ara provoca la falta i recupera la posició. Me dona la sensació de que l'Alcora s'està rendint una mica i el Vinaròs, possiblement per perdre més segons,
torna a buscar un altre canvi. Guindy, el número 18, substituirà, suposem que és Alexandre, que és el 16. Substitueix Guindy, Alexandre, ja creiem que passen, que es digui 3 minuts. 3 minuts. Tot l'Alcora dalt de tot, balón a l'olla altra vegada, a lo que surti, i Víctor Massip, l'envergadura que té, despeja el balón, Javi, irà a passar el balón, Agus, però Agus no ha anat ni a buscar-la tampoc. Balón pel portero, que saque, l'àrbit ha mirat el rellotge fa un moment però no el mira. El Vinaròs treu la pilota, l'àrbit està mirant a través del rellotge, creiem que no tardarà molt a pitar, són molta superioritat l'Alcora, està buscant l'última a jugar, i ara el Vinaròs ha tallat la pilota i creiem que això s'acabarà el partit. No pot, el partit no creiem que dure més d'un minut o dos, més d'un minut, però l'àrbit està mirant, però no pita. I això encara no s'ha acabat. Balón que Massip ha anat a destemps, hi ha un rebot i la pilota a les mans del portero. L'àrbitre torna a mirar el cronòmetre, i ara s'ha quedat el portero, i això me penso que està mig vist per sentència. Torna a mirar l'àrbit, ara pitarà, encara no, pita falta. Ha mirat 6 vegades, torna a mirar el rellotge. Sí que és veritat que l'última fase del partit s'han fet molts de canvis, però bueno, balón al portero, estos balones, ara sí, final del partit, que s'arribi la victòria del Vinaròs per 3-2. Esperem que la transmissió us hagi agradat, han dit el que pensem, segur que ens hem equivocat en moltes coses, i esperem en un altre rato poder-los oferir a plegar a esta casa de vostès, comentar les incidències del partit. Bueno, bona tarda i moltes gràcies a tots. Gran partit del Vinaròs. A la segona part i en un jugador menys s'ha centrat en el partit i ha pegat la volta a una remuntada que realment se mereixien degut al gran domini que ha tingut durant tot el partit. Per això és futbol, han arribat en una situació molt crítica, en jugador menys i perden 1-2 i han aconseguit una gran remuntada que jo trobo que espero que servisca com a un punt d'inflexió per aquesta temporada. I res més, d'aquí ens despedim en Diari del Maestrat esta retransmissió. Estamos con Chimo Badenes, el entrenador del Vinaròs. Gran partido del Vinaròs hoy, una magnífica remontada con un gol en contra cuando quedaba ya poco para acabarse el partido. ¿Nos podría hacer un poco el resumen de cómo ha visto el entrenador el partido? Pues sí, la verdad es que se nos ha puesto en dos fases de partido muy complicado, más con la expulsión de Hugo Espinosa. Y bueno, yo creo que en la raza y el carácter de este equipo ya ha salido a relucir y bueno, pues hemos tenido la fortuna de poder voltear el marcador y bueno, pues la verdad es que esperemos que esto nos dé un poco más de confianza para afrontar futuros partidos. Y bueno, ha habido un pequeño detalle. ¿Qué opina de las expulsiones, incluida la suya? Bueno, no sé, yo en mi caso puedo decirle que ni por asomo insultaba a nadie ni nada, simplemente te expresas en un momento del partido que crees que no mereces lo que estás viendo, pero bueno, tampoco es justificación y la de Hugo pues no he hablado con él todavía. Lo que está claro que la mía no es influyente y la de Hugo pues sí que es bastante más influyente en el equipo, claro. Bueno, el equipo arrastra todavía algunos lesionados. ¿En qué situación se encuentran ahora mismo? Bueno, vamos recuperando poco a poco a la gente. Yo creo que esto anímicamente nos va a venir muy bien y bueno, pues el miércoles tenemos otro partido muy difícil y hay que seguir. Pues bien, muchas gracias, Chimo, y el otro partido, el siguiente partido que ganemos también.